doncs som un grup de persones, tant de la comunitat LGTB com de fora, perquè també hi ha pares i mares, sobretot mares de nens i nenes trans, i hi ha altres persones cis heterosexuals que venen al col·lectiu també per col·laborar d'alguna manera. Nosaltres estem com una mica al mig, no?, entre el que seria la realitat de Barcelona, no?, que és una ciutat molt gran, i la realitat més de territori, no?, amb pobles on a vegades costa... Nosaltres som una ciutat de l'àrea metropolitana, som la tercera ciutat en població de Catalunya, i el que ens trobem és com que, bueno, no podem tenir com especialitzar-nos en un tema i tenir una entitat només especialitzada, no?, per exemple, no sé, en famílies o en VIH o en tema trans. Llavors al final has de ser com una mica especialista o tocar una mica de cada tema, però ser sempre inclusiu perquè puguis donar resposta a totes les necessitats. Les associacions al final no són més que uns agents dins del que és l'ordre polític, que el que fa és pressionar cap a una sèrie de voluntats. Llavors, el col·lectiu LGTBI el que fa és pressionar aquestes institucions perquè s'implementin una sèrie de polítiques. Llavors, això fa canviar la societat, perquè no només pel fet de la visibilització del col·lectiu i de les polítiques, sinó de com canvien aquelles normes implícites i explícites que conformen la societat. És a dir, si nosaltres fem canviar les normes explícites, que són les normes legals, fa canviar la societat, però les implícites també. Llavors és important que les associacions facin treball tant comunitari com institucional. Bueno, com a serveis així permanents tenim tres. Un és l'Espai Trans, que es troba una vegada al mes, el primer divendres de cada mes. És un lloc, un espai de seguretat per a persones trans. Intentem, pues, que les persones trans facin una mica de xarxa social i treballar una mica l'empoderament i tal. També ara acabem de fer l'Espai Jove en col·laboració amb l'Ajuntament de Terrassa, perquè vam detectar que hi havia moltes situacions de risc o necessitats o joves amb molts dubtes que necessitaven que era convenient fer un espai d'aquests, i el fem en coordinació. Hi ha monitors de joventut de l'Ajuntament amb una persona de LGTB Terrassa, una persona LGTB, i teníem el que anomenen Servei d'Atenció a les Víctimes de LGTBI-fòbia, que ara amb l'aparició del SAI de Terrassa, el SAI local, el que fem més bé és com acompanyar les persones al SAI, perquè ells ofereixen aquest servei que correspon a les institucions oferir, i nosaltres més un servei d'acompanyament i també com de vigilància, de dir aquestes necessitats calen, aquesta persona se li ha de resoldre aquesta situació i comprovar, pues, si hi ha satisfacció o no en les persones. I com a LGTB Terrassa, doncs, una de les nostres característiques és que no contractem a ningú de moment. Llavors, totes les persones que hi col·laborem ho fem de manera altruista i creiem que això també ens marca com a associació. La nostra associació és assembleària, vol dir que l'assemblea decideix totes les decisions importants, no? I llavors tenim una junta que s'encarrega més del treball organitzatiu. Jo crec que porto un perfil força tècnic perquè, m'explico, m'agrada molt utilitzar mètodes a l'hora de treballar, és a dir, d'implementar una sèrie de premisses abans d'arribar a una activitat o de veure com gestionem el tema de la tresoreria o del secretariat, i ens focalitzem en aquelles coses que són importants en l'activisme, no?, que és la militància i les accions, i veure quin tipus d'accions fem i per què les fem. Bueno, he participat en diverses associacions, però mai he estat tan implicat com en aquesta. A nivell, quan vivia al poble, en una associació cultural, després també en una associació LGTB a la universitat durant un parell d'anys, i ara fa 3 anys que estic a LGTB Terrassa.
el fet de pertanyar a una associació i de ser voluntària d'una associació m'ha fet canviar la perspectiva de vida que tenia. És a dir, jo abans de pertanyar a aquesta associació no pertanyia a cap altra associació i vivia des d'un punt de vista molt més individualista, on no veia les necessitats del col·lectiu LGTBI ni altres necessitats col·lectives que hi ha. Llavors, el fet de pertanyar a LGTB Terrassa em fa adonar-me d'una sèrie de premisses que envolten el fet de ser lesbiana i les desigualtats que això comporta. Home, si tota la gent es mogués per interessos particulars, econòmics, etc., la societat seria com una mica trista, no? Perquè seria com que, no sé, la gent estaria com intentant només mirar pel seu propi profit i sense tenir en compte les necessitats o de col·lectives o d'un grup de gent. I seria, bueno, potser una societat molt més hostil de la que és amb voluntariat. És molt important com a societat que ens relacionem a través de comunitats, perquè això ens empodera i ens dona poder entorn a aquestes institucions per fer pressió i per dir que, per exemple, la perspectiva feminista és interessant des d'un punt de vista del col·lectiu LGTBIQ o d'altres premisses que van sorgint depenent de les persones que arriben. Per exemple, si hi ha diferents orígens, persones que són de diferents orígens que arriben, no? I dir, doncs, des de la perspectiva LGTBIQ tenia en compte això, també l'edat, si són joves, si són més grans. Llavors, és molt important viure en comunitat i viure-ho a través d'aquestes associacions.